reacció són primer Irene Carbona i Rojas. Thank you.
per això volem donar-te l'enhorabona. Per a l'escola, per als teus amics, per als profes, ha suposat una il·lusió molt gran poder acompanyar-te durant aquest any tan bonic. Desitgem que recordes amb estima tot el que estàs disfrutant, que pugues agrair en tot moment les mostres d'estima del poble d'Alcoi i l'esforç que tant la teua família, amb el teu iaio Juan al capdavant, com la teua filà, els més que centenaris palominos, estan realitzant per a que el proper 23 d'abril sigui l'essència de nostra festa. Ja dirà el teu mestre de caste, que nostra festa s'escriu en mayúscules, no existeix en minúscules. Nostra festa sempre en mayúscules, i sempre en valencià, sempre en valencià. Perquè és una festa molt important, molt viva i arrelada al nostre poble. Així que desitge que quan estigues al castell, el proper 24 d'abril, les teues fletxes, les teues saetes, siguen fletxes d'amor. Siguen fletxes de pau per a tots els alcoyans i les alcoyanes i que l'alegria que representes arribi a tot el poble, un poble que, com no, estarà gaudint de les festes més boniques del món. Així que sigues feliç, somrigues, disfruta, recorda i, com no, que Sant Jordi i Sant Joan Bosco et beneïsquen al llarg de la teua vida. Visca Sant Jordi! Visca! Juanjo, representaràs les il·lusions de molts xiquets alcoyans. Seràs el símbol de la nostra festa. Apareixeràs al llom del teu cavall blanc entre núvols i bengales, dalt del castell, i mentre sona l'himne de festes llançaràs una immensitat de fletxes. Rememores els fets succeïts en 1276, quan Sant Jordi va intervindre en favor dels alcoyans, enmig de la batalla que lliuraven front al cabdill a l'Arrac. Disfruta un món. No voldria acabar sense donar les gràcies al director del centre i a tot el professorat per la magnífica acollida que ens han oferit, per tal de portar a terme un any més la presentació del personatge central de les nostres benvolgudes festes junt a tots els seus companys d'estudis. Les meues efusives felicitacions a tota la família salesiana per aquest acte tan emotiu que els han fet passar, que de segur perdurarà en el record de Juanjo i de tots els presents. Moltes felicitats a tots i per Alcoi i per Sant Jordi. Visca Sant Jordi! I dona la bona a Juanjo. Molta... dona la bona perquè, sens dubte, representar el nostre patró, ser la figura central de les nostres festes, és una gran oportunitat per a un fester que ve d'una tradició festera a la seva família tan important, d'una filà com els Mudèjares, i que va viure tan intensament també un càrrec com el de Sant Jordi. És una experiència única, és una experiència d'aquestes que marquen ja per a tota la vida i per això, com les grans oportunitats a la vida, l'important és viure-les, és disfrutar-les, però sobretot és compartir-les, perquè el càrrec de Sant Jordiet es viu en la família i ja han començat a sentir-ho,
el viu en la fila i el viu en tots els teus amics, que com veus estan així per a dir-te que volen compartir aquesta vivència amb tu, volen gaudir amb tu i volen sentir el que representa ser el Sant Jordiet conjuntament amb tu. I aquesta és l'oportunitat que brinda la ciutat d'Alcoi, el poder representar el nostre patró i el poder compartir-lo amb tots. Perquè a més el nostre patró representa no només les nostres festes, representa els valors que significa Sant Jordi, de la solidaritat, del companyerisme, de la pau, i són valors que hem de ser capaços de, durant aquest any, poder difondre també entre tots els xiquets, xiquetes i entre tota la ciutat d'Alcoi. Per tant, desitjo el millor per a aquest gran any que t'espera, un any molt intens, però d'aquests anys que recordaràs durant tota la teua vida i que tots anem a compartir amb tu. Així que moltes gràcies i visca Alcoi, visca Sant Jordi. Sí.